Bona tarda, sóc el Xavier Pérez Esquerdo i aquesta tarda em trobo en un hort urbà del barri d'Horta de Barcelona. I em trobo amb el Josep Lluís Espunya, que és un dels coordinadors de l'Espai Alcaliu, que forma part de la xarxa d'atenció a persones sense llar. Bona tarda, Josep Lluís. Bona tarda. Què tal, com estàs? Pues la mar de bé aquí esperant a veure com acaba això, perquè ja veus el que hi ha, eh? Tot això... Felicitats. Primer de tot, felicitats. Per muntar aquest hort urbà en aquest espai del barri d'Horta de Barcelona i per la feina que feu cada dia. Aquest hort urbà fa 3 anys, oi, que hi treballeu? Sí. Com va començar? Això és una concessió del Pla Buits de l'Ajuntament de Barcelona, que té doncs, terrenys o solars o i altres que arran, o sigui, tot el que és el terme de Barcelona i que no hi havia cap utilitat. Llavors va procurar pues, posar-los en funció de que algú del districte, algú de l'entorn, se'l pogués aprofitar. I aquí, atesa la superfície, els 320 metres, doncs va dir aquí si es cau un hort urbà. Llavors, Caliu, què us sembla? Endavant. I aquí estem. O sigui... però clar, falta la part econòmica, això no es fa sol. Bueno, la part econòmica, en principi, l'Ajuntament el dona preparat per funcionar. Llavors diu, i ara, funcionar vull dir el terreny, m'estic referint, eh? Sí. I després hi ha la qüestió de les eines, de la caseta, del... Llavors va dir, fins a 2.000 euros podeu tirar amb aquest aspecte i després us donarem el 50% de subvenció, i és el que hem fet. O sigui, és per comprar doncs, totes les eines que necessitem, la caseta... I també una cosa que un veí que és constructor d'obres jubilat és el que ens ha fet doncs, de pintar la paret, de posar aquest allargament de l'aigua i també doncs, posar, delimitar les feixetes aquestes de lo que és cultiu estricte. Clar, perquè això porta una feina. M'agradaria que m'expliquessis una miqueta la història més humana d'aquest hort. Sí que primer l'Ajuntament ha de col·laborar d'alguna manera, ja sigui cedint els terrenys, ja sigui donant una aportació econòmica, 1.000-2.000 euros, sí, amb el que heu construït aquesta caseta, les sí, eines que feu servir, però clar, també falta saber com passeu d'un lloc completament buit, un solar buit, a ser un espai verd i productiu. Quines són les persones que ho porten? Bé, en principi hi ha un director tècnic que és un biòleg, que té molta experiència amb això, que és el Joan Soler, i llavors va partir d'un projecte, van dir, podem fer això aquí. Llavors doncs, comencem a concretar, delimitem el lloc de cultiu estricte, delimitem quines coses hi posem, vam començar aquí seria bo de posar les herbes remeieres, aquestes que tenim aquí, llavors doncs, aquí fer aquests 5 apartats, no? I a partir d'aquí, doncs, arran d'una... O sigui, un cicle de cultiu, segons que... Segons quina època d'any estem, no? Que és això d'aquí. Abans de començar, m'explicava una miqueta el Josep Lluís Espunya, una miqueta com us heu basat, no? Perquè què us van presentar aquí? Sí, però amb l'institut també una miqueta tutoritzats, eh? O sigui, va dir, ara seria bo de posar-hi això. Anem a buscar planter, el comprem, com que som pel Caliu i derivem de la parròquia, que és l'encarregat, llavors aquí l'hivernacle d'Horta ens fa descompte, perquè sap que això és un 20% de descompte. Per exemple, al mes de novembre, sí, aniríem aquí al mapa a novembre, sí, i què podríem plantar? Ara m'has agafat perquè no porto ulleres. A veure, hauríem de veure... Sí, o sigui, aquí... Bledes... Veus, aquí t'hi posa, segons el color, la llegenda, segons el color, és per sembrar o plantar... Albergínies... Veus, sí. Que bé, espinacs, molta verdura verda, eh? Sí, sí, home, bàsicament I després, això. També m'explicaves aquesta altra part d'aquest mapa, sí, no? Perquè, clar, en un mateix test no pots plantar això dues mateix plantes diferents, no? O sigui, aquí hi ha una compatibilitat màxima i l'altra, la negativa, o sigui, la mínima, per juntar. Tenim aquest cas aquí que entre les bledes, perdó, entre les cols i bròquils podem posar enciams. Però el que no podíem posar aquí és el virgínies al costat, per exemple. Sortiria aquí el quadre que, no, si no és verd, veus, no és compatible. D'acord. O sigui... Per exemple, el que sí que és compatible, per exemple, per plantar tenim l'albergínia, que es podria plantar amb all, amb sí, api... Això mateix. D'acord, amb carxofes, sí, amb col, coliflor, enciam sí, i espinac. Sí. D'acord, però en canvi amb cogombra no. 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 Això està bé, tu, perquè no, a vegades allò de dius, ostres, sembla que una planta es mengi l'altra. No, però com que ja llavors el cogombre el que fa també és que s'estén molt, la fulla, tipus carbassa, però no tant, com el tenim allà, llavors, clar, o sigui, no deixa créixer tant a la que té a l'immediat. D'aquí hi ha una distància, que també està posada aquí, la distància entre una planta i l'altra, llavors, entremig, doncs això, les compatibles els podem col·locar. I augmenta la productivitat, esclar.
Que interessant. Escolta, també ens acompanya el Manel Giraldo, que és el director territorial d'Aigües de Barcelona. Què tal, com esteu? Què tal, com va? Molt bé. Ells també han format part de col·laborar d'alguna manera, no? Aigües de Barcelona, de quina manera actua o ajuda en horts urbans de Barcelona? Pues, com deia el senyor Espunya, aquí a Barcelona s'ha fet una iniciativa en la qual s'ha buscat aquests solars, aquests espais buits, per donar-li una altra activitat més sostenible. I en aquest cas, nosaltres, quan ens ho vam dir, de seguida ens vam engrescar en transformar espais que ningú no utilitzava en un ús sostenible i, a més, amb el vincle amb l'aigua, que és totalment necessari per visualitzar aquest exemple de transformació que ens explicaven abans que estaven fent aquí. Perquè, quan, Josep Lluís, quants metres cúbics es necessiten per regar un hort? Aproximadament aquest, al mes, entre 5 i 6 metres cúbics gastem, el consum actual. D'acord, però no ho pagueu tot. Bé, aquí vam tenir una bona iniciativa de l'Ajuntament i Aigües de Barcelona, que en principi pagàvem l'aigua tipus domèstic, la tarifa era això. Llavors vam dir, home, clar, estem regant aquí, surt l'aigua. Llavors l'Ajuntament va tenir la iniciativa de parlar amb Aigües de Barcelona i va dir, escolta, si us plau, com que allò és nostre, l'Ajuntament, no, diu, posem el preu de l'aigua també a preu d'Ajuntament. Llavors, doncs, paguem menys perquè no hi ha ni taxa de clavegram ni altres impostos que l'Ajuntament va dir, no, no és això. I també, un detall important és que Aigües de Barcelona ens va refacturar l'aigua servida al preu antic i ens va tornar el que havíem pagat una miqueta més, no? Del preu. Això també va estar molt bé i moltes gràcies. Bueno, sobretot aquí veiem el resultat d'aquest esforç una mica conjunt, tant l'Ajuntament com l'associació, com també Aigües de Barcelona, i al final veiem això, l'exemple transformador d'espais en els quals sobta i veus que la vida, l'aigua, la ciutat, les persones... És que estem enmig del carrer, eh? Enmig del carrer. Com t'he dit abans, això era un aparcament de vehicles per desordenat i fang i tot el que vulguis imaginar. Vull dir, la transformació, com la gent passa per aquí, ostres, quin canvi, que bé, no? I s'aturen aquí a mirar i a comprovar el canvi real d'això que és... O sigui, si queda la gent bocabadada amb aquest aspecte, no? De lo d'abans, un niu de... fins i tot hi havia algun rosegador, no? Pues, i ara, clar, veuen que és una cosa productiva, maca, i que té una utilitat social, que és l'important, també. El Josep Lluís Espunya, com és un dels coordinadors de l'espai El Caliu, és molt important que ens expliquis també quantes persones i qui són les persones que cultiven aquí aquest hort. Bé, en principi està pensat això perquè els usuaris de Caliu, gent sense sostre, amb exclusió alimentària, la majoria, així, no és que tinguessin una cosa per fer una activitat, no? Perquè si no, malauradament, els hi sobra molt temps. Llavors, doncs, aquí necessitem 2-3 persones més o menys fixes i en moments de més activitat o que cal plantar o preparar el terreny o això, uns quants més. I són els que ells tenen aquí i lo important és això, que hi hagi disponibilitat i que els agradi. I n'hi ha. Però, clar, suposo que aquesta gent millora la seva situació a vegades. Això passa. O si alguns deixen de venir perquè han trobat feina, perquè se van a un altre lloc, perquè hi ha hagut com una mena de reajustament familiar, de que van... O sigui, sempre hi ha aquesta mobilitat, no? Hi ha, perquè, per exemple, des que vam començar, doncs, hem passat per aquí unes 12-13 persones, entens? O sigui que... Però clar, això és un continu. O sigui, tenim material de treballadors suficient. Una de les coses que m'interessa saber és què hi ha plantat ara, aquí. Ara, si comencem per aquí, allò petit d'allí, veus? Allò són bledes. Les tenim bledes. En aquesta part. Sí, això és api. Aquí, alls, i allí, pastanagues. Això d'aquí, veus? Allò és pastanaga. Sí. Aquí tenim més api. I aquell, això, arran de aquesta mena de xarxa aquesta, sí, hi ha, on hi ha els palets, aquí hi ha enterrats, sembrats, pèsols. Aquí hi ha pèsols. Sí, aquí estan aquí, però aquí és l'indicador perquè a l'hora de regar posem l'aigua, o sigui, reguem per aquí. Aquí és on ja, mentre no surtin, allà a l'altra punta sí que hi ha que hi han sortit ja. I aquella planta tan grossa? Allò és tabac, una planta de tabac, ornamental. Oh, que maco. Sí, aquí no fumem, eh? Acabem amb el carrer no es pot fumar. D'acord, i aquí hem vist que tenim ancians, que ja ho hem vist abans. Sí, i hi ha col i bròquil. I no sé si hi ha altra cosa. Hi ha els lletreros, aquests lletreros grocs, veus? Vale, hi ha aquests... A veure, aquest que és un bròquil, aquí tenim bròquil. Sí. Per què hi ha aquesta xarxa? Aquesta xarxa perquè l'any passat, tinguis en compte que estem aprenent sempre, les cols i els bròquils i això hi havia la papallona que venia aquí, plantava, o ponia els ous i sortien orugues i se les menjaven. Ah, clar, les orugues es mengen les plantes. I aquest any, per evitar que aquí volin les papallones, l'any passat no paràvem, en el sentit de la paraula, de treure ous. Saps? Perquè després aquí una colonieta d'ous grocs, saps? 10-12, calia treure'ls, perquè després... Llavors, una altra cosa que tenim per això és que allà al fons hi ha la caputxina,
que té la facultat, o sigui, té la propietat de que atreu també els animals que són una plaga per aquestes comestibles. D'acord, doncs per tant és comestible, això és un hort ecològic. Sí, hort ecològic. Aquí l'únic que fem és, per exemple, quan hi ha pulgó amb alguna planta, fem pues, amb sabó potàssic, per exemple, no? Ah, sí? Sí, sí, sí. Vull dir, és una cosa que aquí no hi ha cap producte químic aquest que en principi... Bueno, a veure, també és el sulfat. El sulfat de coure també és químic, però vull dir que és ecològic, no? Perquè tenim allà la parra aquella, tenim una vinya, i també tenim després aquí per posar altres cultius. I també l'olivera, o sigui, això posem sulfat de coure. D'acord, tot aquest enciam, que això ja sembla que estigui a punt de sortir. Qui s'ho menja? Què feu d'aquest producte? Què en feu? En principi, la producció és molt minsa, vull dir, no pensem tampoc que hi ha moltes coses, no? Però en principi, tot el que recollim d'aquí ho portem allà al caliu. Llavors, la gent que pot cuinar, que està en una habitació o que té sostre, que té, pues, s'ho van duent. Si els deixem allà, que agafi tothom el que vulgui, lliurement, sí. Molt bé, això, això és el que hi ha. Tenim aquí, mira, també que tenim aquí calçots, eh? Aquí anem per temporades i per sí, els calçots tenim aquí. Ah, mireu, mireu, aquí tenim els calçots. Ja estan calçats. Fixeu-vos, aquí tenim els calçots. Quant de temps? Això ja aviat, no? Per aquí un parell de mesos. Sí. Ja tenim els calçots aquí preparadets, eh? Hi ha un centenar. 100. Sí, però després, clar, de aquests me'ls menjo jo en un dia. No, però és 100, però escolta, cadascun són 4 o 5, que després quan separes. Caram, 400. 100 plantes. La ceba inicial és una, 100 cebes d'aquestes que fan la llavor, per dir-ho així, que no és ben bé la llavor, però vull dir, és la... Oh, el romaní, que fa olor a romaní. Sí, sí, això sí. Bé, escolta'm, i seguim amb les persones o els usuaris del caliu. Quants esmorzars doneu? Els dies de cada dia, de dilluns a divendres, un promig de 90-100. Llavors, els dissabtes i diumenges, com que nosaltres no tanquem mai, i altres centres sí, doncs venen allí, clar, no podem dir que no. Llavors ja passem a quantitats de gairebé 200 un dissabte, i també hem arribat a puntes un diumenge de 240. Però clar, llavors això sí que desborda la... O sigui, però clar, a base de voluntaris, sí. Això és un èxit total. Però l'èxit total seria haver de tancar perquè no cal... No, hi ha aquests usuaris. Això, la paradoxa, eh? Diu, l'èxit és tancar. No? I que venen a ajudar. Escolta, com podria col·laborar qualsevol persona que ens estigui veient ara mateix amb el grup El Caliu? Aquí, en principi, ara hi ha uns 120 voluntaris, prestació personal, uns altres 80-90 que col·laborem també econòmicament, una aportació pot ser mensual o sigui, periòdica, o puntual, i després també amb productes. La gent també aquí a vegades porta allà roba, o sigui, sabates, o sigui, qüestió de... o qualsevol cosa que pugui ser necessari, no? Porten també cotxets de nen, porten motxilles, és a dir, material d'aquest que malauradament estan privats d'aquestes coses, doncs també amb material per ús immediat, eh? La informació és al caliu.org, allà aquest web és? No, sé que és, sí, sí. El Caliu... Sí, Centre Caliu, no? Centre Caliu. Centre Caliu, sí. D'acord, i allà trobareu altres maneres de poder col·laborar sí, amb tots ells. Sí. D'acord, i per últim, quina valoració donaries a aquest tipus de projectes com el de l'Ajuntament de Barcelona, Pla Buits? Home, doncs, pues, en principi, encara que sigui buits, però té un molt contingut, eh? Molt contingut perquè es tracta de donar utilitat social a l'entorn d'uns solars, uns immobles, que no tenien utilitat definida o que no servia que fer-ne, no? Ja dic, aquest és un hort urbà, però un altre que és, també han fet una mena de pàrquing de bicicletes, no recordo on està, o sigui, n'hi ha 14 de primera vegada, o 12 van ser adjudicats a primera fase, i ara s'ha fet la segona també, perquè és això de que la gent entén que una cosa aquí que era inservible en aquest aspecte, bueno, si s'ha queixat algú, són els que tenien aquí el cotxe aparcat. Ah, clar. Aquests una mica, sí, 11-12, no hi ha ara hauran d'aparcar fora. Però el de més és això de que es dona utilitat social a un terreny, a un solar, que abans no el tenia, i això, clar, reverteix en què? Pues, gent ocupada, distreta, i també pues, treballar amb el que és un hort ecològic. D'acord, doncs moltes gràcies també a l'Ajuntament de Barcelona per cedir aquests espais. Gràcies a tu i en nom dels voluntaris, Josep Lluís Espunya, coordinador de l'espai El Caliu, del centre El Caliu, i gràcies Manel Giraldo, director territorial d'Aigües de Barcelona, també, per col·laborar en projectes com el de Pla Buits. A vosaltres. Moltes gràcies. I ara anem a menjar unes pastanagues? Les tenim allà, però encara no són per menjar, no estan encara amb el tamany adequat. Anem a veure-les. Adéu-siau, gràcies. Adéu. Adéu.